Espai patrocinat per Farmàcia Rovira. Content, sorprès no, perquè és el tipus de jugador que tinc i sabíem que podíem ser capaços de fer el que hem fet, no? Molt content, bueno, jo crec que una mica la valoració del partit, jo diria que l'equip que ha tingut les ocasions hem tingut nosaltres, hem tingut més, possiblement ells, per la qualitat tècnica tenien més la pilota, tampoc en zones molt avançades, això feia que tampoc nosaltres poguéssim tenir, perilléssim amb jugades d'ells d'atac, però la veritat és que jo n'he comptat hasta 5 o 6, diria jo, clares de gol, sobretot a la segona part l'equip ha empaitat molt, hem jugat al nostre joc, hem sapigut amb els últims 40 metres també baixar la pilota i intuir molt bé les segones jugades i han generat molt de perill com per guanyar el partit. Però bueno, el partit ha acabat empatat, els penals no han estat amb nosaltres perquè ells doncs, els han llançat perfecte, però bueno, no tinc res a dir, la veritat és que estic molt content i molt satisfet perquè bueno, m'esperava una competitivitat molt alta de l'equip, però la veritat és que veient el còmput general del partit crec que hem estat millors. Perfecte per ser jugat. Cuca estava de suplent, té molèsties però podia haver jugat. Aquest noi va ser l'artífex que nosaltres eliminéssim el Cornellà i per tant té 19 anys i fantàstic, molt content i treballa molt bé. A veure, pot passar, no? El que passa que, bueno, jo tal com he vist el partit, a mi els penals ja em sobren, sincerament t'ho dic. Vull dir, l'eliminatòria és la que és, nosaltres hem competit a un gran nivell, hem tingut més ocasions que el rival, sabia que els penals eren difícils per molts motius, primer perquè ells tenen més qualitat que nosaltres, i quan la gent diu que els penals són una loteria, jo amb això no estic d'acord, no? Jo penso que els penals s'han de saber llançar, i és un altre detall més del món del futbol, per tant, els penals, si tens bons jugadors i bons llançadors, doncs guanyes, no? Estan d'anar sota els pals, que avui ha fet un partidàs, que sembla que jugui cada diumenge, és un autèntic professional del futbol, doncs la veritat és que era difícil, però molt satisfet. Jo crec que no hauríem d'haver arribat als penals, perquè crec que hem fet més ocasions, reitero, però a mi els penals no ho valoro, sincerament. Bueno, nosaltres hem plantejat una primera part per ofegar una mica el rival al mig del camp. Si heu vist, hem jugat amb dos jugadors molt alts a la part ofensiva. El planning era que si el partit arribava amb un resultat encara molt igualat com ha arribat amb 0-1, doncs donar-hi una miqueta més de velocitat amb l'entrada de Vives a la mitja punta i la sortida de Dani Romero i de Roland. Bueno, ho havíem plantejat així dilluns i dimarts per donar a la segona part més velocitat i que el rival ja també tenia ja uns minuts a sobre, no? Bueno, el fet de poder fer 6 canvis, això dona que pots tenir moltes més opcions de variar la forma de jugar, però la idea era aquesta, donar-hi més profunditat a l'equip, fer una mica una primera part més de desgast, com ha sigut, i entrar a la segona part estant al partit, que crec que estàvem, com així s'ha demostrat, i amb velocitat desbordar el rival, com així ha sigut també en fases de la segona part. Tots som Cerdanyola. Ajuda el club tal com nosaltres fem des de la Farmàcia Rovira al passeig Cordelles número 64.